tablero, hermano. No pot sortir això. Que ja si vols. Passem-lo abans. Ja, ja m'he de la pata, sí. Gràcies. La... Però hi ha un cable. Mira, clar, en aquesta, que aquesta no la dona. L'has de ficar on ella la ficarà. Ah, així. Vale. Sí? Gironins, gironines, estem aquí ja a les 4 i quart, juguem contra el Barça en aquesta nova jornada de Lliga. That's correct, and we are going to be wearing our brand new beautiful kits. We love it. May the best team win. Que guanyi millor. Si ho pots moure tu directament, sí, si ho pots moure tu directament, fem com els deixo 5 casa dintre la caseta. Aquesta és la que tindria d'haver de darrere al costat de l'espai, al costat de la barra. Ando, mantenemos por don, si no molesta, deixar-ho allà. Vamos por el Girona. ¿Quién gana el mejor? Vamos, Girona, vamos, Girona. Al Girona. 2-0, ya tienen pro. Thank you.
El nostre futbol, sense dubtes, no trobareu aquest tipus de conductes al nostre estadi. A punt tenim. Demà la visita de Barça serà la nostra estimada Girona.
Atenció, atenció, sisplau, el Girona Futbol Club fa els dos primers canvis, marxen amb el dorsal 11 de Juma i amb el 20 Brian, i entra al seu lloc amb el 10 Esprilla i amb el 24... Atenció, sisplau, es prega l'afició de la zona visitant que una vegada finalitzat el partit, ningú abandoni la seva localitat fins que els ho indiquin. Gràcies.